Falten poques hores per la nit més màgica de l'any, una nit especial per a petits i grans per donar la benvinguda a ses majestats. Tot i que, malgrat la pandèmia, els tres reis sempre han trobat la manera d'arribar a Olot, enguany la ciutat acollirà la primera cavalcada normalitzada. Melcior, Gaspar i Baltasar començaran a recórrer la ciutat cap a 6:45 de la tarda d'aquest dijous i el recorregut serà l'habitual. S'aclararà, seguirem pel carrer Mulleres, enfilarem cap al centre, al Serra Ginesta per entrar ja al centre de la ciutat i després des de la plaça Major, carrer Sant Esteve fins al Firal i després la ja històrica i tradicional pujada pel mig del Firal caminant, on els podrem veure majestuosos també amb les seves princeses. Ara, sense cap tipus de restricció, la comitiva, juntament amb els Reis Mags d'Orient, compta amb unes 350 persones. A la cavalcada d'aquest any hi ha una novetat important. S'estrenarà una nova carrossa, la carrossa dels Regals. Aquest any ens han comentat que tota la comitiva arriba amb una carrossa nova, que és la carrossa dels Regals, on es veurà aquest procés des de les cartes, creació del regal i aquest que sortirà aquest regal embolicat i veurem com funciona tot aquest procés. A Olot és on es concentrarà la major part de la població de la comarca per veure l'arribada de ses majestats, però Melcior, Gaspar i Baltasar també faran aturada pels diferents pobles de la Garrotxa. Tot es podrà seguir en directe per Olot Televisió aquest dijous a partir de 6:45 de la tarda.